oblits i gel sagnant arrossega altius enderrocs, corbelles al verd de mà impossible del prat. Apareix el narrador somiat pel poeta, de vent i espant en hàbits llavis, encisat pel públic que desconeix i estima, que enlloc no veu, però hi batega, i mou el primer gest del recitat. Som la memòria del solatge d'un vi no begut, no el clam joiós de qui enceta la set d'una síndria. Capvespre de coure lentíssim com pluja acompanya d'hivern la illa. Dins un rogle de llum que trenca ombra, amb cridòria de gemecs com un vent de carícies o agulles. Assassins de la il·lusió, vosaltres ens heu fet orfes i germans dels voltors. Carnús, carner, ferum, ferits carnets. Íntims i ofegats, els signes que declara amb l'èmfasi amarg la consciència. Llancem-nos, companys, al cant plaent de l'agonia. Aviat els bàrbars a les portes de Roma. Que diria avellat del benvolgut Cavafis. Ho escolteu, amics, la contarella. Silenci densíssim. Comença la funció. Somni porta que s'obri. Llums secs. Enderrocs plens de vides. Brutícia. S'acompleix el passat a l'instant del deler. Talment, fantasmàtica rondalla de sorolls, de pallorfes folrades i cossos untats de suor. Perfils s'escapolen pel fosc vent del full. Cada mot, el fang modelat pel tacte immens d'una història petita que ens ha parit a un cau de serpents, on tanmateix lluitem com nàufrags contra el mar. Brutícia. Els gossos, revolcant-se plaents per la successa, amaguen llur olor, antic instint salvatge per no espantar cacera. Inútil gest, car mengen en plat les sobres del Senyor. T'agrada el lleu amb gust de fel, cruel, i et saps manoll de fils trencats, resum i conclusió de batalles perdudes, de passats presents i amagatalls a l'ombra. Adolescent que escriu el seu primer poema. Amic silenci, vas deixant l'escriptura blanca del teu pas. Jo, l'eina buida entre la brossa estèril. Llor de plaer, engrunes del desig, com els senglars, estimes la brutícia.
defensa d'un museu et mire, real ahir, imatge del passat, avui ja peça inútil. Per molts records que dugues d'un paratge el qual potser no és aquells que ara mostres. Tanmateix, i d'un farcit de mots tan meus que hauria de pintar-te novament. O millor, destruir. Si vols el 9,